Anomenades Pastisset Party, les conferències que durà a terme Òmnium Cultural a les Terres de l'Ebre volen incidir en quins aspectes milloraria al sud del país la independència de Catalunya. El cicle pren el nom d'un dels dolços més característics del territori que s'oferirà als assistents al final de la conferència. L'objectiu és treure de dubtes les persones que a hores d'ara es mostren indecises respecte al procés sobiranista. Aquelles zones que toquen més en el País Valencià o en l'Aragó són les zones amb més indecisos hi ha, que no vots en contra, que no contraris, és a dir, no ens equivoquem, és a dir, són gent que són susceptibles de poder agafar i poder canviar l'orientació del seu vot o l'opinió que en tenen al respecte. Segons Òmnium, una Catalunya convertida en estat permetria gaudir de major suficiència per a les Terres de l'Ebre en qüestions que els són claus. En l'ordenació territorial, que per exemple en el tema de la vegueria, en el tema per exemple de la gestió hidràulica, el tema del riu, en el tema per exemple de les pensions, que això passa a tot arreu, però aquí també és una de les zones on també hi ha un índex de bellesa també sobre la mitjana dalt i per tant també preocupa, de per exemple les polítiques agràries i de les ramaderes i de pesca. La primera conferència d'aquest cicle es farà el dissabte 22 a 3:15 del migdia a l'EMD de Jesús per plantejar els reptes econòmics d'un estat català. La mateixa conferència es farà a les 6 de la tarda al Pinell de Brai. D'altra banda, el dijous 27 a les 7 del vespre, Jordi Romeva farà una conferència a la seu de la URB a Tortosa sobre el futur de les pensions.